Paraules de Júlia és una novel·la juvenil. És la història de dues noies, la Júlia i l'Helena. La Júlia és carismàtica, la Júlia és una bona estudiant, la Júlia és guapa, té una família que l'adora, i l'Helena una miqueta va a rebuf o a remolc d'aquesta noia tan carismàtica. És una mena de neguet lleig. Què passa? Doncs que acaben totes dues quarts de secundària i la Júlia el que ha de fer és se'n va als Estats Units perquè vol millorar el seu anglès. I l'Helena, pobra, que no és gaire bona estudiant, es queda a Catalunya. A la tornada, tot i que s'havien promès que sempre mantindrien el contacte, resulta que la Júlia no vol tenir cap tipus de relació amb ningú, es tanca en ella mateixa. Comença el curs, una altra vegada, totes dues se separen perquè cadascuna fa un batxillerat diferent, però aquest estat de separació s'accentua fins que es descobreix una sèrie de circumstàncies tràgiques relacionades amb aquesta falta de comunicació. Al cap i a la fi, aquesta història, juvenil o no juvenil, això és una miqueta discutible, és una revisió actual del conte de la Caputxeta Vermella.